Amb què? No, això no ho vull becos, no, però no. Podem fer una cosa? Sabeu riure? A veure, rieu. Això és un riure d'anunci de la tele. Feu-se pessigolles entre vosaltres. Va, em podeu comprar contes fent rialles, no rieu? M'agrada, això val més que molts diners. I també picant de mans, sabeu picar de mans? A veure, ui, això és molt poc, una mica més. Una mica més? Una mica més? Però, calla, farem una cosa. Sabeu picar de mans en sèrio? Vull dir, no, en sèrio vull dir que sabeu picar de mans seguint el ritme de la cançó? A veure, provem-ho, va. N'heu d'aprendre encara, Bé, em penso que em servirà perquè també són de qualitat aquests aplaudiments. Per tant, jo faré una cosa. Us explicaré algun conte i si us agrada, doncs, me'l compreu picant de mans o fent rialles, d'acord? Bé, però, abans de res, jo quan arribo a algun lloc, dic hola. Nosaltres no dieu hola? Com? Nya. Així? No, fem una cosa. Fem-ho així, ja veureu. Ho farem picant de mans, va. Picant de mans. Hola, petits i grans. Hola, picant de mans. Hola, petits i grans. I ara aixecareu les mans en l'aire, ben en l'aire, i cridarem fort tots. Hola! Un moment. Espera, si jo dic hola, heu de dir hola, però és que hi ha hagut dos nens que han fet. No. Hola. Molt bé. I una cosa, diu que la cançó diu amb les mans en l'aire. Hola. Tornem a provar, a veure si surt bé això. Hola, picant de mans. Hola, petits i grans. Hola, picant de mans. Hola, petits i grans. I ara aixecareu les mans en l'aire, ben en l'aire, i cridarem fort tots. Hola, pastanaga, paperina, cacatues, semblen lloros. Que els lloros ho repeteixen tot? Que vosaltres ho repetiu tot? Sou lloros? Clar, com els lloros, no? A veure, tornem-hi. Hola, picant amb els peus. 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 I ara aixecareu un peu en l'aire. Oh, quina pudor que fa! I cridarem fort tots. Hola! Passa